La Generalitat ha renovat l'imatge corporativa del Servei Valencià d'Ocupació i Formació, Servef, per adaptar-se a les noves condicions del mercat laboral i les demandes de la ciutadania. Un procés al que també s'ha modificat el funcionament d'aquest organisme per millorar la seva llavor en un context digital i de ràpida transformació del treball. El que avui presentem és un dels principals fruits d'aquest treball col·laboratiu entre la direcció del Servei Valencià d'Ocupació, el seu personal, la ciutadania i les empreses. La posada en marxa d'una nova marca pública i d'una nova pàgina web respon a la necessitat d'apropar-se a les persones. Tenim clar que la nova marca no és un fet merament estètic. El compromís és acompanyar aquest canvi de mesures reals i efectives per millorar l'experiència de les persones i les empreses amb el servei públic. D'esta manera, i baix la identitat de Labora, el nou servei pretén canviar el paradigma del que és un servei públic d'ocupació, segons ha expressat el president de la Generalitat, Ximo Puig. Seria molt injust pensar que només es tracta d'un canvi d'imatge, perquè el que hi ha darrere, ho deia la vicepresidenta, és un treball de molt de temps, un treball participatiu i un treball que ha fet possible el canviar el paradigma de lo que és un servei públic d'ocupació. Per la seva part, la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, ha destacat que el Servef ha buscat adaptar-se a les necessitats territorials i del teixit empresarial per adaptar-se al segle XXI. El Servef ha repensat les polítiques d'ocupació del Consell per adaptar-les a les necessitats reals del territori, del teixit empresarial. Eixe que és un teixit empresarial productiu, el teixit empresarial que ha nodrit l'economia d'aquest territori durant dècades, però a partir d'un diagnòstic consensuat en què han participat l'administració, els agents econòmics i socials i les universitats, és a dir, no des de la fe, sinó des del coneixement. El procés de renovació del Servef, ja convertit en Labora, ha estat fruit d'un procés participatiu realitzat entre 2017 i 2018.